Una vaga que Esquerra considera justa i raonable, perquè no és una vaga feta contra els empresaris, no és una vaga convocada contra l'economia productiva, és una vaga convocada contra un govern espanyol, un govern que es diu socialista, però que és una esquerra resignada, que no només retalla drets socials, sinó que retalla drets sociolaborals i que, a més, està sucumbint a la pressió dels mercats financers internacionals, que són els mateixos que ens van portar a aquesta situació, que van provocar la crisi i que vol, en definitiva, que acabi pagant el preu de la crisi els de sempre, els treballadors i les classes populars d'aquest país. Una reforma laboral que trenca l'espinada pel mig de la negociació col·lectiva. Una reforma laboral que és un autèntic sobreeixidor pel qual se n'aniran molts contractes de treball. Una reforma que afavoreix l'acomiadament i el fa més barat. I una reforma que no té gens en compte les necessitats productives i del mercat de treball de Catalunya, perquè es nega i tanca la porta a crear un autèntic mercat de relacions laborals propi per a Catalunya. Aquesta és, per tant, una reforma laboral lesiva, una reforma que, lluny de crear més ocupació i més estable, el que farà és crear més pobresa, més atur, més precarietat i també més temporalitat en el mercat de treball. És l'home global. Encara menys l'altre dia hi havia una carta que no han servit de res. amb el tema... hi havia una carta Que no han servit de res. amb el tema... És divertit, per això. Fa uns comentaris, jo faig un altre... Hi ha retallades socials, també és el moment de les retallades nacionals. Els mateixos que promouen les retallades socials, sovint, tant sindicalistes com polítics, els que no estem d'acord amb aquesta reforma, y diu que s'entendran, que concurren causas econòmiques cuando de los resultados de la preservar, i aquí m'agradaria que tots ens aturéssim en aquest trosset, para preservar o favorecer su posición competitiva en el mercado. De més 8 ja els hi pagarà Fogassa, amb la qual l'empresari només en paga 12. Si d'aquesta manera... Cal que el dia 29 de setembre ens mobilitzem, perquè ens sobren els motius, tant socials... Abans parlarà Agustí Ribas de l'Intersindical. Efectes provisional o una tirada. El nostre també. Hi ha aquella gent... Jo tinc d'aliat allà, Rubí, que no n'hi ha gens que vaga. Cabrón. Quan ja s'hauria tancat.